Aquesta és l'entrada, l'ascensor. El nostre és una planta baixa, però està més alt del normal, amb la qual pugem aquestes petites escales, però podríem haver pujat amb l'ascensor. Bé, aquí tenim el pis. Això seria el rebedor. Com veieu, no té absolutament cap moble. Aquesta seria el menjador. La cuina és una cuina que es podria haver tancat, però és oberta, perquè no és excessivament gran, llavors seria com si fos una cuina americana. Aquí tenim la nevera, que tot és nou a estrenar, la campana, el forn, la placa d'inducció, microones i el safareig. Bé, la veritat és que fa gotxet. Ara aniríem cap a la zona de les habitacions. Tenim un quarto de bany, amb mampara, amb dutxa. La segona habitació, aquesta no seria la principal, té sortida amb una terrassa exterior, on hi ha la rentadora, amb aquest quartet d'aquí, i la caldera de la calefacció. I ara aniríem cap a l'habitació principal. Aquí l'habitació principal de matrimoni, perfecte. Ens trobem que també tenim sortida fora a la terrassa. I el quarto de bany. Perfecte. Desitjo que us hagi agradat. Vinga, ja parlem.